No. Doneu-li el contracte. Fet, doncs. Molt bé. Marxem. Diu el de sempre. Resum de despeses personals, el temps necessari, remuneració, despeses funeràries, etc. Despeses funeràries? D'acord. A pagar en el moment del lliurament una quantitat igual a una 14a part dels guanys totals, si n'hi ha. Em sembla just. La companyia no es responsabilitza dels danys causats com a conseqüència de l'expedició, incloent-hi, entre d'altres, la laceració? La visceració? La incineració? Et converteix a encendre la carn dels ossos en un batre d'ulls. Tot bé, Bailet? Sí, sí. Només estic marejat. Pensa en un forn amb bales. Aire, necessito aire. O una fogonada, un mal insuportable i puf, i ets una pila de cendra. No,